La majestuositat imponent del so de l'orgue de la Basílica de Sant Francesc torna a omplir aquests dies aquest temple ubicat al cor de Palma. La 13a edició del Festival d'Orgue Antoni Martorell ha duit fins aquí un dels millors organistes del món, el francès Jean-Pierre Lacadet. Ahir, juntament amb el tenor mallorquí Joan Laínez, donaren el sus als concerts programats per aquesta edició. Un concert d'orgue amb obres del pare Martorell, entre elles també Macharreger, Vierne i Bizet. Un repertori de música de cambra més que de solista, i a més és un repertori on tant l'organista com el cantant han d'estar molt, molt, molt ficat en la partitura per poder-la treure bastant bé. Avui serà l'organista Miquel Bennàsser qui faci sonar aquest orgue, que demà tornarà a tocar Jean-Pierre Lacadet, que tancarà el cicle amb un concert amb la jove orquestra de les Illes Balears. 4 years ago, I went here to play with the orchestra and the conductor, and I was very pleased to make music with them. First of all, a concerto from Georg Friedrich Händel. It's very nice music at the beginning of the 18th century. Aquesta setmana de l'orgue Antoni Martorell es dedica enguany al pobler Antoni Caimari, músic, impulsor i president de la Fundació ACA, mort el passat mes de febrer.